Hola, em dic Anna Xicoira i llegiré el Salm 21. Per al director, Salm de David. Javé, el rei s'alegra en el teu poder i exulta de goig en la teva salvació. Tu li dones el desig del seu cor i no li refuses la petició dels seus llavis. Perquè el reps amb benediccions excel·lents. Li poses una corona d'or refinat al cap. Ell et demanava vida. Tu li dones extensió de dies per sempre i eternament. La seva glòria és gran en la teva salvació. Poses sobre ell esplendor i majestat. Perquè tu li assenyales benediccions eternes. L'omples de goig amb la teva presència. Perquè el rei confia en Javé i per la bondat de l'Altíssim no serà mogut. La teva mà atraparà tots els teus enemics. La teva mà dreta atraparà els qui t'odien. Els posaràs com un forn de foc en el temps de la teva indignació. Javé els engolirà en la seva ira i el foc els devorarà. Destruiràs el seu fruit de la terra i llur llinatge d'entre els fills d'Adam. Perquè tramen mal contra tu, planegen intriga, però no reeixiran. Perquè tu els faràs girar d'esquena, quan apuntaràs amb les cordes del teu arc vers llurs rostres. Alça't, Javé, amb la teva força. Cantarem i lloarem el teu poder.